El Palau de Fires de Tarragona acull la segona jornada sobre paràlisi cerebral que estan dirigides a professionals i estudiants que vulguin aprofundir en els tractaments. Els afectats per paràlisi cerebral tenen moltes necessitats específiques, ja que tant les capacitats cognitives com els moviments els tenen molt disminuïts. Alguns dels assistents a les jornades han pogut provar el SATI, un programa informàtic dissenyat per estimular els paralítics cerebrals més greus i que ja funciona al centre de la Muntanyeta, a Tarragona. La tecnologia s'ha posat al servei dels nens amb paràlisi cerebral. Una bona manera d'estimular el cervell és la música i els colors, i més quan són ells mateixos els que ho controlen tot. Kedar, que vols fer música? Sí. Sí? Vols tocar un instrument? Sí. Vinga, doncs aixeca les mans i a tocar un instrument, vinga. Es diu Sistema Audiovisual Terapèutic Interactiu, SATI, i s'està provant amb èxit a l'Associació de Paràlisi Cerebral de Tarragona. De fet, ells en són els inventors. Els sons i les imatges van al ritme dels moviments que fa el nen, gràcies a una càmera i un programa informàtic. Llavors, la idea és que sigui una tecnologia, que sigui un entorn prou interactiu, altament interactiu, de manera que en qualsevol moviment, en qualsevol petita emissió vocal, doncs, allò s'amplifiqui, generi una retroalimentació, un feedback poderós, de manera que allò, d'alguna manera, ajudi a vincular l'associació entre causa-efecte, no? La idea aquella de que, doncs, sóc jo el que ho estic fent, no? El projecte SATI és un programa complementari a les classes que es fan per estimular els sentits dels nens. Des que han descobert aquesta nova activitat, les seves preferències són molt clares. Voldràs tornar un altre dia? Sí. Sí? Tornarem la setmana que ve? Sí. Sí? I ara anem cap a classe? No. Que tornarem un altre dia, carinyo. Vale? Tornarem un altre dia. Va. No.